Ben aviat al cinema podreu veure un espectacle sense cap ni peus. Primer una bona dutxa, l'alè ben perfumat. Més terrorífica que psicosi. Més impressionant que el Colós en flames. Ostres, no! Més romàntica que el piano. Que sap música, vostè? Més entendridora que el viatge de l'emperador. Has dit una cosa, cavall? Sí, que es veu una cosa allà. Més espectacular que viatge al centre de la Terra. Hola, cavall. La classe ja ha començat. Te n'has tornat a descuidar? No me n'he descuidat. Estic venint. Amb tots vosaltres, Pànic a la granja. Amb l'indi en el paper d'indi. El cowboy en el paper de cowboy. I amb el cavall. Què? Que és el teu aniversari? I és clar, com cada 21 de juny. Aguanteu-vos la respiració. Pànic a la granja. Respirem una mica.